L'objectiu és analitzar la situació de canvi climàtic en el Mediterrani i veure concretament quines mesures hem d'introduir per a pal·liar aquest canvi climàtic i per a pal·liar-nos, per adaptar-nos al mateix. Jo crec que és molt important en aquests moments disposar del màxim de dades objectives que ens facilitarà aquest centre d'investigació Copernicus de dades meteorològiques per a que puguem prendre les decisions més encertades per a fer de València una ciutat sostenible respecte al canvi climàtic, que ja no cal discutir. És un canvi climàtic en el qual ja estem i al qual ens hem d'adaptar fent una ciutat més verda, més sostenible i més d'energies renovables.